Bon dia a tots, anem a parlar del procés de transcripció. La transcripció és el procés en el que es genera una cadena d'ARN a partir de la informació d'una molècula d'ADN. Les fases de la transcripció són iniciació, on l'ARN polimerasa reconeix una regió de l'ADN denominada regió promotor, començant la síntesi de la molècula d'ARN. Aquestes regions promotors solen tenir seqüències de bases repetides, com la denominada tata bots o caixa tata, denominada així per tenir seqüències de timines i adenines de forma alterna. La següent fase és l'elongació. En aquesta fase s'allarga la nova cadena llegint una de les cadenes d'ADN. Així se van afegint ribonucleòtids complementaris a la cadena d'ADN motlle. Finalment, tenim la fase d'acabament. En aquesta fase, la transcripció acaba quan s'arriba a una seqüència denominada seqüència de terminació i tot el complex de transcripció es desacopla.